Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Aquesta setmana s'ha portat a terme a Lloret la 7a edició de la Hackató. Es tracta d'una jornada de treball de 12 hores en què un grup de joves lloretencs pretenen donar resposta amb un procés d'innovació i creativitat a diferents reptes que es proposen algunes empreses de Lloret per assolir els seus objectius. La jornada està coordinada pel Puntet i hi participen joves voluntaris de primer de batxillerat de tots els centres de secundària de la vila. A través de l'Associació de Comerciants, dues empreses han estat les protagonistes d'aquest any: la discoteca Hollywood, que reobrirà les seves portes després d'uns anys tancada, i la botiga Vianda, de menjars preparats per emportar. Aquest format, que combina joves, administració local i empreses de la vila, sempre esdevé un èxit, i tant les empreses com els joves acaben la jornada encantats d'haver-hi pogut participar. Bé, la Hackató és un procés que es basa en quatre etapes, és un procés estàndard. El que fa aquesta Hackató especial, que és un procés molt, molt comprimit amb el temps, és que hi participen estudiants locals de Lloret i comerços locals. Llavors, en qüestió de 12 hores, hem de resoldre un repte que els plantegen aquests comerços locals utilitzant metodologies d'innovació. No? Llavors, té aquest nom de Hackató, que ve derivat del nom de hacker i marató. Hacker com una persona que trenca les regles, podríem dir, del negoci, no? que pensa més enllà, i marató perquè és molt intensiu, no? És tot seguit, tot ràpid, tot de pressa, i on la resistència també forma un element fonamental d'aquest tipus d'activitats. Doncs a partir de les 8 han vingut a joves dels instituts de Lloret de Mar, de primer de batxillerat, i han començat a fer l'activitat, no? I llavors en Josep Lluís els ha començat a explicar en què consistiria i han vingut als diferents comerços a explicar quins eren els seus reptes. Han vingut dos comerços i l'associació de comerciants. Llavors a partir d'aquí s'han fet grups i han començat a treballar en aquests reptes. Han anat a veure in situ allà en els comerços quina era la problemàtica que podia haver i bueno, veure una mica els negocis en si, i a partir d'aquí han començat a idear com poder, diguem, encarar aquests reptes.